famílies, sigueu molt benvinguts al concert de Nadal de l'Escola Ginesta. Ens tornem a trobar tots junts, alumnes, mestres, pares i mares i famílies de l'escola, en un acte que esperem que us agradi i que serveixi per desitjar-vos unes bones festes i un bon any nou. Som l'Adrià i el Bruno de sisè i serem els primers presentadors de l'espectacle. Com veureu, hem preparat un conjunt de cançons de Nadal ben variat que esperem que us agradi. Us assegurem que ho hem assajat i preparat amb molta il·lusió. Ens agradaria presentar-vos a la mestra de música de l'escola, la Martona Sirvent, que dirigirà el concert i que ha estat la responsable d'ensenyar i assajar les Nadales junt amb les tutores mestres d'anglès. També presentar-vos a la Cristina Ruiz, la mestra de religió i una de les tutores de P4, que s'encarregarà de l'acompanyament musical amb la guitarra. I també l'Albert Cantón, que farà l'acompanyament musical amb la percussió. I com a novetat del concert d'aquest any, volem presentar-vos a la Bene Cortón i a l'Ariadna Simón, mares de l'escola que s'han encarregat d'ensenyar i acompanyar algunes de les cançons en llenguatge de signes. Una feina de sensibilització i comprensió que us volem mostrar. També els estem molt agraïts. Us agrairíem un fort aplaudiment per a totes elles. I si us sembla, començarem amb les actuacions que podreu seguir amb el programa que teniu. Els primers en cantar seran els de primer, a qui demanem que pugin a l'escenari.
i us hem presentat la cançó de Sing a Rainbow d'Arthur Hamilton. I ara cantaran M'agrada el Nadal de Damaris Gelabert. Molta sort! I que comenci el concert. de segon. Que ara ens presentaran la cançó de Twinkle Twinkle de Jane Taylor I el Rabadà, popular catalana. Un fort aplaudiment per ells.